Faltaven pocs minuts per les 11 del matí d'aquest divendres dia 7 de maig, quan al carrer Badalona de Malgrat de Mar s'ha produït una fuita de gas. Els treballadors d'una empresa constructora que realitzaven una rasa dels desaigües han rebentat una canonada del gas amb una màquina excavadora. Immediatament s'ha avisat la policia i els bombers. S'ha acordonat la zona com a mesura de seguretat i s'ha tallat la circulació al trànsit de vehicles. També s'han evacuat els veïns de les vivendes pròximes al lloc de l'incident. Els bombers han inspeccionat totes les cases del voltant per si el gas s'havia escampat i introduït en alguna d'elles. També ho han fet a l'escola bressol municipal, degut a la proximitat amb el lloc on hi ha hagut la fuita de gas. Sortosament, els nens i nenes no han hagut de ser evacuats, ja que en aquells moments el centre tenia les finestres tancades i s'ha descartat que poguessin córrer algun tipus de perill. Mentrestant, tècnics de l'empresa del gas han estat treballant per aturar la fuita. 3 quarts d'hora després de rebre l'alerta, s'ha donat l'incident per acabat i els veïns han pogut tornar a casa.